Bé, una conferència amb l'alcalde d'Odessa. Jo vull recordar que Odessa és la primera ciutat amb què València es va germanar 1982. Anàvem a celebrar el 40 aniversari, havíem començat ja a transmetre, a intercanviar-nos algunes cartes i, per desgràcia, primer el Covid i ara, el que és pitjor, la guerra, pues sembla que no serà possible fer-ho d'immediat. No, jo li he volgut transmetre a l'alcalde d'Odessa la solidaritat del poble valencià, solidaritat que es manifesta pues, en les ajudes, es manifesta en les persones que estem atenent, es manifesta en els xiquets que estem atenent en els col·legis de la ciutat i es manifesta, en definitiva, en jo crec que un sentiment d'ajuda i de solidaritat per part de nosaltres. Li he manifestat la voluntat d'intercanviar, quan ell ho crega convenient, qualsevol mesura i intentar buscar un camí el més directe possible per a establir una comunicació directa, ja que no és fàcil perquè les relacions passen a través de la frontera de Polònia i Odessa està concretament en el Mar Negre. No? En definitiva, jo crec que ha estat una entrevista interessant i una entrevista important en la que palesa que València és una ciutat solidària, és una ciutat d'acollida per a totes les persones que estiguin patint el no respecte als drets humans, siga el color que siga de la pell que tenen. Una de les idees que estàvem treballant abans de la guerra, com potenciar les relacions, com treballar, Odessa és una ciutat, doncs és un port molt important, és el port més important d'Ucraïna, València és el port més important d'Espanya, o sigui, com entablar relacions a nivell, concretament, a nivell agrícola, a nivell concretament de transaccions, també a nivell universitari. València té unes universitats molt potentes, és la segona capital en Erasmus d'Espanya, i Odessa és una ciutat doncs, amb un gran potencial cultural, té moltes cultures al seu interior i a moltes universitats i per tant ens sembla molt important treballar en aquesta direcció.